Tráfico del Salón, les damos una más cordial bienvenida. Esta tarde presentamos la obra de la artista Rosa Badrí. Nos acompaña el señor vicepresidente del Club Náutico, el señor Antonio Fons, y también el señor Artur Aldomá, a quien le paso la palabra para que nos haga una explicación de la obra que nos presenta Rosa. ¿A mí me paso la palabra? Sí, señor. Primero le toca a ella. Yo lo sé, Mira, la meva intervenció no pot ser més que una tímida presentació pública en ocasió de l'exposició de pintura al Club Nàutic de Salou de l'artista Rosa Badrí, que conec fa molts anys. El que sí recordo és el dia ja llunyà que vaig veure alguns de les seves obres. De seguida vaig descobrir unes condicions innates, una sensibilitat i originalitat en el perfeccionament en el concepte i en la valentia d'execució és un factor decisiu. Molts dels grans artistes, siguin de la rama que siguin, han patit sofriment físic o moral i, malgrat tot, de vegades, curiosament, és llavors quan han aconseguit realitzar les millors obres. Beethoven, Goya, Modigliani, Camille Claudel, que té la companya de Rodin, el modista Yves Saint Laurent, desaparegut fa poc, el nostre Balmes, filòsof. Gràcies. Hola, bona tarda a tots. Després que de la gran presentació que acaba de fer a l'Artur, només unes paraules que d'agraïment a la Junta del Club Nàutic per haver-me deixat aquesta sala on poder presentar la meva obra, a l'Associació de Pintors Salou i Pinzell Trempat de Reus, de la qual em formo part, amb la Marta Argentina al seu capdavant, aquí que li agraeixo. Molt bé. Benvinguts a tots, sobretot a la Rosa, que ha tingut ocasió de poder veure la seva obra. Sabeu que aquí és un Club Nàutic, que direu que té a veure amb la pintura, però hem volgut crear una secció de cultura a fi i efecte de poder donar a conèixer les teves obres, que puguis tindre força èxit, que puguis vendre força, que et donarà ànimo encara a pintar més i que dintre de poc temps puguem celebrar. No ho sabem mai, com tots els artistes que ens han anomenat com Van Gogh, Zarni i tot el més, però que pugui arribar amb rumor que són que de Reus tenim bons pintors. Bons pintors i, per què no, pot ser uns el dia demà que puguin parlar de la Rosa Badrí. Benvinguts a tots i donem per inaugurada aquesta exposició. Gracias.